Aquesta setmana s'han anunciat canvis al transport públic de l'àrea metropolitana de Barcelona a partir de l'any vinent. Les principals novetats són que la T10 desapareix i neix un nou bitllet de 10 viatges unipersonal, que és 1,15 euros més car que l'actual. D'aquesta manera, ara els usuaris de transport públic metropolità pagaran 11,35 cèntims per una targeta de 10 viatges d'una zona que es dirà T casual i que només es podrà utilitzar per una persona. A canvi, se simplifiquen els bitllets mensuals i es crea la T usual, que oferirà 30 dies de viatges il·limitats per 40 euros en una zona, un preu un 25% més barat que la T més, i també per sota de la T50 T30, que queda suprimida. Per la seva banda, la T jove, amb viatges il·limitats per menors de 25 anys durant 90 dies, baixarà de preu un 25% fins als 80 euros. La T16, dirigida a infants i joves de 4 a 16 anys, seguirà sent gratuïta a la zona tarifària de residència. L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, ha justificat aquesta pujada, dient que ara es premien els usuaris habituals al transport públic. Però aquest cop, com deia, amb un punt d'inflexió que ens demanava la gent, que ens demanava una cosa molt de sentit comú, que és, si voleu incentivar el transport públic, abaratiu el transport públic per qui el fa servir habitualment i, en tot cas, que pugi una mica per qui el fa servir puntualment, ocasionalment, com poden ser els turistes i els visitants. Això és el que ens demanava la gent i això és el que presentem avui aquí. Un argument similar al que ha mostrat el conseller de Territori, Damià Calvet. Aquesta voluntat de premiar la recurrència és el que ens ha dut a transformar els títols, buscant fidelitzar els usuaris del transport públic. I és en aquest marc que creiem honestament que els usuaris que fan servir més sovint actualment la T10 trobaran econòmicament interessant passar-se a la nova T usual. Les noves tarifes del transport metropolità entraran en vigor a partir de l'1 de gener del 2020.